dir. Bé, anem a continuar parlant de les teles, de les cors, evidentment, de la importància, però me deixaran vostès que es conti una història personal, i és que en els últims mesos s'ha parlat molt d'una boda. Bé, vostè sap de què estic parlant, no? Se fa una idea. Val? Bé, jo vaig dir que jo només parlaria d'aquesta boda en el meu programa. D'acord? En els últims mesos... Què? Que no sé per què me mires a mi. No, per a veure la teva reacció, evidentment, com la de la resta. S'ha parlat molt de la boda d'un presentador de programa de falles que ha estrenat esta nit programa. És a dir, s'ha parlat molt en els últims mesos de la meva boda. Bé, jo vaig dir que quan es començara el Tot és Festa parlaria d'aquesta notícia. I vull dir que avui vaig a donar la data de la boda. Teresa està... que no sabia res. Jo digui que m'esperaria... És que crec que l'important no és la data de la boda, jo necessito més informació. Leo, tu tens més informació. Avui donarem detalls de la boda. Ho contaré. No, ho contaràs. Ho contaràs tu. Ho contaré, sí, però crec que ho contarem al programa. Ernesto no s'ha enterat. S'ha parlat molt en els últims mesos de la meva boda. Jo avui al programa vaig a donar la data de la boda. Ja està. He arribat a sentir hasta que havia algun pillado en la playa de Ibiza, Vostè té molt mala llet. No, que he oído rumores. Sí, té molt mala llet. Les coses com són, però bé, tornem al tema de les teles, que és el que realment t'interessa. La boda interessa més. No, escolta, a més vull dir una cosa, Sostoa, no és una broma. És a dir, jo vaig anunciar esta nit la data de la boda. Ara sí que me dices de pedra. Ara sí que estic de pedra. Espera, va. Esta nit, donaré la data de la boda. Tot és màgia, esta nit així. No estem d'estrena, doncs a celebrar-ho tot, evidentment. Bé, anem a continuar en el programa. Tu ja anem que t'hi diu unes paraules. Què passa, Teresa, què passa? Quan es pot ficar-nos nerviós? Què, no posa nerviós a ningú? Jo he dit que quan tinguera el meu programa ho explicaria. La que estarà nerviosa és ella, la que estarà nerviosa és ella. Me va donar temps a comprar-me algo. Te donarà temps. Tu parla en Ernesto de Sostoa i que t'apanya alguna coseta en un par de teles i te fa un vestit de seguida. Jo te faré viatge de novios. Clar, així cadascú tira a casa el que són les coses. Però bé, anem a continuar, ha quedat claret, no? Al llarg del programa jo anunciaré la data de la boda i no n'hi ha més que comentar. Per cert, demà per la nit canviant de tema perquè m'ha vellit. La despedida soltero. Perquè, no, los playbacks. Que tornen els playbacks a la sala canal. Empiezan ya mañana, ya hay ganas. Ahí a disfrutar, perquè a més tenim un bon grup, hem de dir que tenim molts equips en guany participant, que cada vegada n'hi ha més gent participant dels playbacks i que hem de dir-ho, el nivell. Tú que seguís cada año, ¿cómo está el nivel? La verdad es que está llegando. Bueno, el nivel de playback siempre ha sido bastante bueno. Tuvo hace unos años una época un poco de decadencia y en los 3 o 4 últimos años la verdad es que es asombroso. Es un nivel verdaderamente de profesionales. Son unos números que perfectamente podrían estar en cualquier teatro, en medio de cualquier musical, porque la verdad es que tanto las coreografías como la vocalización, la ambientación, los decorados, los maquillajes, la ropa, es impresionante la caracterización. Las fallas se dedican prácticamente exclusivamente a hacer un playback buenísimo. Y de verdad es que vas allá a la sala canal y es para... Llevan más de un año ensayando ese playback. Nosaltres demà a les 9:30 tenim Soroll Festa en el 97.7, no? Per supòs que sí, això faltava. No ho dic perquè quan acabi el programa se n'anem als playbacks. Doncs mira, també és bona idea, també és bona idea. A més hem de dir que... De la boda direu algo en el Soroll? Jo, lo de la boda ho ja no, donarà el menú, perquè així ja... Demà el menú. Vas a comentar el menú. I aquí, Leo? Això... Mira com ha votat. Que se celebrará en la sala canal y cantará Vicente Ramírez. Ernesto de Sostoa, no divague usted porque no estamos aquí para hablar de mi boda en estos momentos. Eso será después de la publicidad que decía el de la tele. Estamos para comentar noticias. I parlava jo dels playbacks perquè a més és un moment molt especial per a les Corts d'Honor. No en el cas d'enguany, que ja han tingut molts actes, però generalment és la primera desfilada, podríem dir. L'inici d'una Cort d'Honor i d'una fallera major es comença en aquesta passarel·la dels playbacks, habitualment, i sols acabar en aquest sopar de despedida
que li fan a les falleres majors de la ciutat i les seues cos d'honor. Nosaltres tinguem l'oportunitat d'acomiadar a les nostres falleres majors de València de 2008, a Glòria i a Victòria, amb les seues cos d'honor. I perquè no pergueren vostès detall absolutament de res, avui al programa ens portem moltes de les coses que allà vivirem.